beso detrás de cada mirada. Una mano que salta me cubre la espalda, ¿dónde me llevará? Ens trobem en el Parc de Montjuïc, un dels grans pulmons verds de la ciutat de Barcelona. Es troba al sud-est de la ciutat, vorejat pel mar Mediterrani d'una banda i per l'altra de la ciutat de Barcelona i la de l'Hospitalet. És punt de trobada d'activitats culturals, esportives, però sobretot de contacte amb la natura. La muntanya és un exemple de biodiversitat. La pobla amb més de 2.000 espècies de plantes provinents dels diversos biomes del planeta. El Mirador de l'Alcalde és un dels punts més visitats del parc, degut a les espectaculars vistes de les que podem gaudir. Fa cosa d'un any va ser reformat completament per poder mostrar-nos l'skyline d'una ciutat subjecta als canvis. Hi podem apreciar des de la nova zona del Fòrum fins al casc antic, des del port fins a la muntanya del Tibidabo i, esclar, des de la Sagrada Família fins a Torre Akbar. You can tell me something really hot, call it love or madness, but you'll get the best of what I've got. Work your magic, I never wanna lose this feeling. I am able and I'm willing, yes I'm willing. Work your magic, you set my beating heart in motion. When you cast your loving potion, loving potion. Work your magic, I never wanna lose this feeling. I am able and I'm willing, yes I'm willing. Work your magic, you set my beating heart in motion. When you cast your loving potion over me. Después de mil. Una de les bones opcions és agafar a l'estació de Paral·lel el funicular de Montjuïc. Aquest et puja muntanya amunt fins a arribar a la parada Parc de Montjuïc. Un cop aquí, tens l'opció de seguir avançant a peu o bé agafar el telefèric. A part d'aquests mitjans, es disposa de la línia 55 del bus de TMB, que també t'hi acosta, o una línia, la PM Parc de Montjuïc, però amb una freqüència de pas que et pot resultar eterna, però finalment sempre hi arriba.